Des que l'ésser humà va aprendre a extraure i fondre els metalls, aquests foren emprats per a elaborar peces, amb funció ornamental i de distinció social. El predomini de l'ús de l'argent sobre la resta de metalls fiu que el seu art en general es denominés argenteria i argenters els seus artífecs. A la València medieval, els argenters s'agruparen al voltant de la confraria de Sant Eloi, sent un dels gremis més importants de la ciutat. Al segle XVII adquiriren la categoria de col·legi, amb el consegüent augment d'estatus dels argenters, que passaren d'artesans a ser considerats artistes. Malgrat que la tècnica ha patit canvis al llarg dels segles, en essència, l'elaboració actual de pintes i pintetes manté el seu caràcter artesanal i la seva tècnica centenària. Les pintes i pintetes són fabricades a partir d'una planxa habitualment de plata o de llautó. Antigament, aquestes planxes es produïen al propi obrador, amb una laminadora manual que permetia aplanar el metall fins a aconseguir la grossària desitjada, al voltant de 5 mil·límetres. A hores d'ara, les planxes són fabricades de manera industrial. Per tal d'iniciar el procés de fabricació, es talla la planxa amb una mida major a la de la peça a realitzar. Amb el disseny ja realitzat, es traslladarà a la planxa, bé dibuixant directament sobre el metall o emprant un calc per a traspassar els motius decoratius. L'aplanat del disc de plom, material dúctil que permet adaptar-se als canvis de la peça durant el cisellat, es realitza martellejant la superfície fins que s'elimina la empremta de la peça treballada anteriorment. Aplanada la superfície, es fixa la planxa de metall mitjançant xicotets claus a les seues vores. Si és necessari, es pot repassar el dibuix sobre la planxa. Comença ara el treball amb cisells i burins, que presenten varietat de mesures i puntes diferents per tal d'adequar-se a cada detall. Per això, es treballa amb el martell, que percudeix sobre el cisell. Com antigament, és habitual que els útils siguin fabricats pels propis artesans. Amb el cisell marcador es delinea el perfil i les línies generals del dibuix. Després del remarcat, es passa al modelat dels detalls, emprant diversos cisells segons els motius sobre els que es treballa. En treballar sobre la planxa amb els cisells, aquesta s'endurix, per la qual cosa es deu recoure calfant-la al roig viu, per tal que torni a guanyar ductibilitat. Seguidament, s'introdueix en un bany d'àcid sulfúric, diluït amb aigua per a eliminar les impureses. Sobre el llit de plom de nou, es col·loca la planxa del revés per a procedir al repujat, amb el que es va donant volum als elements de la pinta que presentaran un major relleu. Es marquen després les línies dels dents i es tallen amb tisores de metalls formant una punta als seus extrems per a facilitar la col·locació al cabell. Amb una serra de fil es talla el sobrant de la planxa de metall, definint ja el contorn final de la pinta o la pinteta. Posteriorment, es limitaran les vores per tal que no resten fils tallants. Es procedeix aleshores a aplanar les zones sense decoració amb un cisell aplanador. La perícia d'aquest procés permet alhora anar donant-li a l'obra la seva característica curvatura final, que farà que s'adapte perfectament a la forma del cap. Quan es volia donar un acabat daurat a la pinta, es recorria a una amalgama de mercuri i or amb què es recobria, total o parcialment, la peça. Actualment es realitza un bany per mitjà de la galvanotècnia, un procediment més eficient i segur per a l'artesà.